Soc el Carles, tinc 21 anys, soc de Cardona i el meu rol soc el baixista i el meu rol al grup doncs seria una mica l'animador de en els moments de que tothom està estressat i això doncs intento ficar una mica d'ànims al grup. Doncs el primer cop que recordo cantar des de ben petit, que ja m'ha agradat sempre, i de tocar algun instrument, doncs, quan tenia, no sé, 5 o 6 anys em van comprar un piano i vaig començar a tocar el piano. La guitarra i el baix van venir més tard ja, quan era més gran. Doncs una cançó que m'agrada molt i que m'inspira i em dona ànims és Wait in Vain de Bob Marley. I don't wanna wait in vain for your love. I don't wanna wait in vain for your love. Ja està, aquí s'acaba. Una beguda, doncs, el gin tònic, claríssimament. Un músic que m'agradaria anar a sopar o fer una copa seria el Jorge Drexler. Crec que seria molt interessant, perquè només escoltant les lletres de les seves cançons ja serien molt interessant la conversa, segur. Amb un músic que no sortiria mai de festa, qualsevol d'alguna orquestra simfònica, penso que poder seria una mica avorrit, si no demostreu-me el contrari. La cartera, les claus de casa, el mòbil, les claus del cotxe i un matxero. Doncs bé, de fons de pantalla tinc aquest personatge que és el Jaume Vicenç i és com la nostra mascota de la colla de Cardona. El meu to de trucada doncs és aquest que sentireu. Entremig de la natura, no? A dins d'un bosc o un lloc on no hi hagi molt soroll ni molta gent, puguis estar sol, tu i les teves idees i el que surti. I el ritual, doncs bé, quan estem tots a dalt de l'escenari i estem allò a punt de començar, que ja sona la intro, doncs ens donem un catxet al cul amb l'Oriol per donar-nos ànims. Abans de pujar a l'escenari, doncs no penso massa en res, sinó en pujar a dalt i donar tot el que pugui. Som molts ja a Còdol, per afegir un instrument, però que sé, penso que seria graciós una gaita poder donar-li un toc més raro. Doncs Còdol per mi ara mateix és una altra família, no? I sobretot una arma per expressar tot el que pensem, no? I per lluitar contra totes les nostres inquietuds i perquè la gent sàpiga que tothom té les mateixes inquietuds i que junts les podem combatre, no? I amb la música és la millor manera de fer-ho, penso.